va ser un dels fundadors de l'ADF de Terrassa i des del primer moment va ser un gran company, molt col·laboratiu, amb moltes ganes de donar-te els seus coneixements. Una excel·lent persona que hem tingut el plaer i l'honor de poder compartir doncs, excursions, xerrades, esquiades, perquè tot i la seva edat esquia amb un estil increïble. A l'Ajuntament es veu que van dir això, s'ha de fer un ADF, i bueno, el va anar a buscar amb ell perquè sabia que sabia els camins. La relació que té amb el Parc de Bombers de Terrassa és que ell confecciona un planell anual de camins de tot el municipi. A l'Ajuntament li van demanar, atès del seu coneixement tan exhaustiu del terme, que fes un reconeixement dels camins de cara a saber l'estat anual d'aquests camins. I veure la seva constància, la seva tenacitat en voler passar per un camí per saber si era viable, si no era viable, era impressionant. I aquest mapa doncs, el porta a l'Ajuntament, a bombers, policia municipal, agents rurals... Però nosaltres li vam demanar que nosaltres, com teníem una altra codificació, que si la podia incloure, i ell no va dubtar ni un minut en incloure-la, i aleshores per nosaltres era com molt més vàlid, no? Perquè ens permetia saber per quins camins podien passar dos camions o en quins sols hi havia un sentit de la marxa. A casa no hi està gaire, perquè o va de muntanya o va de voluntari forestal. La seva relació amb la muntanya és total. Ha sigut el 100% el seu hobby. Després... A part, és que té passió per la muntanya. Sí. I això ho ha anat transmetent doncs, a tot el seu entorn, ja sigui la seva família o els seus amics, a tot el seu entorn. Al final, bueno, va arribar a ser... Inclús em va fer fer... Bueno, no em va fer fer, em va dir si volia ser voluntària i també ho vaig estar uns anys. Vaig tenir l'honor de donar-li la medalla de la ciutat en reconeixement a la seva trajectòria vital, al seu compromís amb l'associacionisme, amb la natura i amb la ciutat. I aquest reconeixement, d'alguna manera, reafirma aquests valors de persona oberta, de bona persona i de persona que estima profundament la natura i la ciutat de Terrassa. Jaume, moltes felicitats per aquest premi tan merescut. Esperem seguir comptant amb tu durant molts anys a l'entitat. Ha estat un honor tenir-te com a amic. Espero poder gaudir aquesta amistat durant molts anys. Que t'estimo molt, que ets el millor avi que una persona pot tenir. Donar-te les gràcies des del Parc de Bombers de Terrassa per tota la feina desinteressada que has fet. Espero que aquesta amistat i aquests anys que hem gaudit de companys en l'ADF continuïn i no s'acabi mai. Estic contenta del premi i jo crec que te'l mereixes. Aquest és molt important. Moltíssimes felicitats, Jaume. Estem molt, molt felices de que hagis aconseguit aquest premi i no, Jaume, no et despatxarem. Et volem l'any que ve. Gràcies.